En una categoria tan complicada com la segona B, la Unió Esportiva Olot sabia que tard o d'hora arribaria una derrota. Però tenint en compte com va anar el partit d'aquest diumenge al camp de la Penya Deportiva, la desfeta va ser massa càstig pels olotins. A la primera part, el perill va rondar més la porteria local que no pas la defensada per Ginard. La més clara va arribar amb una rematada d'Ivan Guzmán des de la frontal, que Imanol desviava el seu pal esquerre. Ja al segon temps, els de Raúl Garrido reclamaven penal per una empenta sobre Toril, però l'àrbitre no el va assenyalar. La Unió Esportiva Olot en tindria una altra de clara. Blázquez deixava Marc Mas encarant Imanol, però el silenc no connectava bé amb l'esfèrica i l'enviava als núvols. Els locals anaven agafant protagonisme. Un xut a boca de canó de Polanco l'aturava Ginard sota pals. Igor Ruiz, arribant des de l'extrem esquerre, tornava a posar a prova el porter olotí, que no fallava. Però el rebuig tornava a peus del mateix Gorriz, que la penjava a l'olla per l'arribada de Chechu, el central ibisenc. Era l'1-0 que arribava al minut 82, un cop molt dur per la Unió Esportiva Olot, que ja no va poder obtenir la igualada. La derrota deixa l'equip de Raúl Garrido a la plaça de promoció de descens, setzè classificat amb 26 punts.